Hola, sóc Jordi, treballo en el planetari i vos vull ensenyar una forma de calcular la direcció nord-sud gastant el sol. Per això necessitarem un material que ara vos ensenyi. Per una banda, gastarem un cartó per no embrutar terra, una cinta adhesiva, una regla o un cartabó en este cas, un compàs, un escuradent i el llapis per dibuixar. Anem a fer el primer treball. El primer que farem és col·locar verticalment l'escuradent en la posició que hem marcat. Ja tenim marcat on posarem l'escuradent, el llevem i centrat en este forat farem una sèrie de cercles amb el compàs per a usar-lo més endavant. Anem fent. Una vegada que ja tenim dibuixats els cercles, anem a posar l'escuradents en el seu lloc i a preparar el punt on farem l'observació. Tenim que buscar un lloc on doni el sol a migdia i que puguem treballar tranquil·lament. Jo ho posaré en terra. Podeu posar damunt d'una taula o damunt d'un buidau, però que li doni el sol. He fixat a terra l'aparell que he construït abans, el gnomon, i ara cada instant aniré marcant on està l'ombra del gnomon sobre el cartó. En aquest moment la tenim aquí, vaig marcant-la i això ho faré cada 3 o 4 minuts durant un bon rato, fins que passi el migdia. A l'anar fent les marques, el que vaig observant és que en cada instant l'ombra es separa una miqueta més del cercle i per tant estic acostant-me a migdia. El moment en què l'ombra siga el més curta possible, així serà el moment que la sombra indicarà la direcció nord. Tal com acosta al migdia, ve que la sombra es fa més curta perquè va separar-se del cercle que tenia marcat i per tant estic cada vegada més a propet del migdia. Després veurem que la sombra torna a créixer, torna a fer-se més llarga i entonces ja veurem superat la línia nord-sud. Ara que ja ha passat el migdia, vaig a intentar determinar en el punt on estava més separat la ratlla que he fet jo amb la sombra del gnomon del cercle que tenia marcat. Veig que aproximadament és aquí. En aquest punt és on més separada estava, per tant, amb l'ajuda de la regla, unint el que és la base del gnomon en aquest punt marcat, eixa és la direcció nord en aquest lloc. Esta seria la direcció nord en el punt que estic observant. Per tant, jo ja estic orientat. Cap allà és el nord. Bueno, este és l'experiment que vos proposo jo que feu. Espero que ho disfruteu. I recordeu, es pot fer astronomia inclús tancats en casa.